Què tal? Com estem? Abans de començar, m'agradaria donar les gràcies a l'Institut d'Estudis Andorrans i concretament en el Jordi Guillamet i a l'Albert Villaró. Avui us parlaré de ramaderia, concretament de la que es feia entre els segles IX i XI. Les comunitats de muntanya d'abans de l'assentament del feudalisme, com l'andorrana, controlaven i gestionaven els recursos del territori. A principi del segle IX, els hereus de Carlemany impulsaren un incipient intent de control del país i dels seus recursos. De fet, la progressiva inclusió dels territoris de muntanya com Andorra en el mapa carolingi es va fer a través d'unes figures de la màxima confiança dels monarques francs. Ens referim als bisbes d'Urgell i també als comtes. Andorra, com el seu entorn muntanyenc més immediat, s'integrava al comtat d'Urgell, administrat en aquella època reculada per uns comtes que també ho eren de Cerdanya. Un dels recursos que destacaven en els territoris com Andorra eren les pastures d'alta muntanya, que tradicionalment han estat, fins als nostres dies, controlats també per les comunitats. Aquestes pastures han quedat integrades tradicionalment en els comunals. De fet, són la base o la part més important dels comunals. En els comunals, a part del seu ús ramader, s'hi podia extreure llenya, fusta, pega, fibres vegetals, així com també ferro. L'existència de les pastures denotaria en aquella època la presència d'una ramaderia local de caràcter transhumant dins de la vall que aprofitaria a l'estiu aquelles pastures d'alta muntanya. De les ovelles se n'extreia llana, carn, llet i s'elaborava el formatge. La cabra proporcionava llet i carn i també servia la seva llet per fer formatge. Les vaques bàsicament eren de cria i per als treballs agrícoles, però també proporcionaven, en ocasions molt ocasionals, carn. Els bous es destinaven als treballs agrícoles. Sovint apareixen a la documentació en parelles, aptes per anar sota d'un jou. Els cavalls, els muls i els ases es destinaven bàsicament al transport i al tir. Però anem a pams. La documentació que ens ha pervingut no és prou indicativa de la presència de cabanes ramaderes locals a Andorra, però en deixen entreveure la seva existència a través de l'esment d'àrees de pastura. Per exemple, en la documentació relativa a Andorra del monestir de Sant Cerni de Tavèrnoles es deixa entreveure en algunes transaccions l'existència d'àrees de territori reservades a la pastura del bestiar. Aquí, per exemple, podem posar el cas de l'església de Sant Mateu del Puy d'Olivesa, amb un cas d'un document del 985, 985 que ens esmenta l'existència de pastures i de prats dins del límit de l'esmentada església de Sant Mateu del Puy d'Olivesa, dins del límit del terme del Puy d'Olivesa. En un primer nivell, la ramaderia que deuria existir en el país en aquella època era bàsicament de subsistència, servia per alimentar la família. Aquella ramaderia, aquell grup de bestiar, devia ser devia estar format per pocs caps de bestiar que paixien bàsicament en un entorn geogràfic proper i muntanyenc d'ús comunitari amb desplaçaments als pastius d'alta muntanya a l'estiu. Els prats alpins d'alta muntanya proporcionaven una important base alimentària per als ramats. Els ramats comptaven en aquelles pastures amb la presència d'estructures ramaderes com les cabanes i els orris, amb les seves munyidores, que permetien un refugi per als pastors i també per al bestiar i, com no, permetien també l'elaboració de formatge. En un altre nivell més especialitzat, som coneixedors de l'existència de cabanes ramaderes que formaven part del patrimoni dels nobles, com podien ser els comtes, els vescomtes, cavallers i eclesiàstics. En coneixem l'existència gràcies a documents com els testaments. Per exemple, el comte Borrell II disposava en el seu testament d'una cabana de 48 egues i 148 vaques que va donar, que va llegar a diferents institucions religioses, bàsicament monestirs, compresos entre l'Empordà i
al comtat d'Urgell, a la ribera del Segre. En un nivell inferior, el vescomte Guillem, senyor de Castellbó, llega el 994 en el seu testament una important cabana ramadera formada per vaques, ovelles i porcs. El bisbe d'Urgell, Guisat II, anomenat el Jove, fill de la família vescomtal d'Osona, testà uns anys abans, el 960. Entre les seves deixes destaquen 100 ovelles, 20 vaques, 9 vedells, 21 negues, 2 cavalls, 7 pollins, un mul i 6 ases. La vescomtessa de Conflent, Gisla, la mare del bisbe Ermengol, la mare de Sant Ermengol, amb forts dominis en una àrea muntanyenca veïna d'Andorra, que era el Conflent que és proper a la Cerdanya, estableix al seu testament, el 1025, unes deixes que comptabilitzen 120 ovelles, 23 egues, 20 porcs, 40 someres i una mula. Com podem comprovar, els nobles compartien els seus interessos públics com a mandataris amb els privats com a possessors de cabanes ramaderes de bestiar de diferent tipologia. Dins de les deixes d'aquests nobles i de molts cavallers hi trobem molts cavalls i egues que podrien correspondre també als seus cavalls de raça que utilitzaven pels desplaçaments. Però també aquests cavalls i egues que trobem esmentats es podrien correspondre doncs, a una cabana de cavalls i d'egues que tenia certa influència de l'Espanya califal. Estem parlant d'una cabana equina de cavalls i d'egues de raça. Aquesta influència de l'Espanya califal va ser molt potent al segle X i podria indicar un possible comerç de cavalls de raça amb aquella àrea musulmana. He de pensar que en el segle X el món musulmà es trobava justament doncs, entre la frontera, podríem dir que no era una frontera perquè era una esponja, es trobava cap a l'entorn de Ponts. Artesa de Segre, Agramunt, Ponts, més o menys en aquella època, estaven sota un control o influència de l'islam. Un altre animal esmentat en la majoria dels testaments dels nobles i prohoms són les mules. Les mules comptaven amb una forta valoració del mercat financer, com succeïa amb els cavalls i amb les egues de raça. Les institucions eclesiàstiques, com la catedral de la Seu amb la seva canònica i, sobretot, els monestirs, comptaven també amb les seves cabanes de bestiar. Aquest era el cas dels monestirs veïns d'Andorra, com és el cas de Sant Cerni de Tavèrnoles, amb força domini territorial dins del país, i Santa Cecília de Linz, un monestir situat prop de Pallerols del Cantó, entre la Seu i Sort, que també tenia propietats a Andorra, encara que força menys que les de Sant Cerni de Tavèrnoles. Com ja és prou conegut, la progressiva feudalització del país al llarg del segle XI deixa entreveure un domini minvant dels comtes d'Urgell, que cada cop eren més absents dels seus dominis de muntanya, cada cop es trobaven més allunyats del Pirineu, cada cop es trobaven més allunyats d'Andorra. En aquella època ja trobem en el nostre país feus atorgats a nobles provenents d'altres àrees de muntanya del comtat d'Urgell, com podria ser el cas de la casa de Cabuet. Aquesta casa, els Cabuet, van arribar a tenir grans i creixents interessos feudals a Andorra, com bé tots coneixem. D'aquesta època, del segle XI, són també uns testimonis que deixen entreveure l'existència d'una més que possible cabana ramadera i també d'una incipient transhumància, que podríem relacionar amb prohoms i membres de la petita noblesa, la formada pels cavallers. Començarem per un levita. Un levita, era un laic format en algun monestir o en una canònica d'una catedral que coneixia les lleis, que tenia alguna formació o alguna funció, administrativa i també que gaudia de la confiança del clergat. El levita Oriol, que era un laic, encara que vinculat amb l'Església i que jutjat per les seves possessions era del poble de Las, proper a la Seu, llegava en el seu testament del 1051
unes vaques que tenia en camp i 8 moltons que tenia a Sant Julià. Isern Guadall, un cavaller, donant al seu testament del 1074 un bou i unes vaques que tenia a Andorra. El testament d'Isern Guadall esmenta, sense determinar el tipus, altre bestiar que tenia aquest senyor per diferents indrets no especificats. Aquesta indicació podria demostrar una especialitat econòmica d'aquest home d'armes, d'aquest milites, d'aquest cavaller. Podria indicar una especialitat econòmica basada en la ramaderia i també en una possible transhumància. La feudalització del territori provocà que molts recursos de pastures es trobessin dins dels dominis incipients dels senyors feudals, com és el cas dels Cabuet, que ja hem esmentat abans. Els dominis dels Cabuet s'estenien al llarg del que seria el camí ramader que fins als nostres dies connectava Andorra amb la plana de Lleida. Aquest camí transcorria pel carener de les muntanyes que dividia la ribera del riu Noguera Pallaresa de la ribera del riu Segre. Per aquest carener hi havia pastures de diferent tipologia que coincidia sovint amb les capçaleres de valls secundàries tributàries del Segre i de la Noguera Pallaresa. Els Cabuet aglutinaren dominis en aquestes àrees de pastura, en diferents àrees de pastura de la baronia de Rialp, propera a Pons, la Serra del Bon Mort, a la capçalera de la vall de Cabó, també a la vall de Sant Joan, a Civís, a Ars, a Tor, aquestes darreres àrees veïnes amb Andorra, i, com no, hem d'esmentar els drets feudals que tenien al nostre país. Tots aquests dominis estaven situats a l'entorn del que serà el camí ramader que trobarem documentat en èpoques posteriors, no en aquesta, que estem en el segle XI, sinó en èpoques posteriors. Altres senyors que dominaven les àrees que coincideixen amb aquest camí ramader eren els Orcau, a la Serra del Bon Mort, els Taús, després units amb els Cabuet, i també en aquest grup hi hem de posar els Castellbó. Amb els anys, aquestes famílies quedaren emparentades a través d'aliances matrimonials. Les institucions eclesiàstiques, com els monestirs, centrats en gran mesura en una economia basada en la ramaderia, també disposaven de dominis al llarg de la línia d'aquest camí ramader, sobretot Santa Cecília de Lins, Santa Maria de Gerri, Sant Pere de les Maleses, aquests dos monestirs al Pallars, i Sant Cerni de Tavèrnoles, situat a la vall del Valira. Com a nota curiosa, les pells dels animals proporcionaven als monestirs la base per a l'elaboració de pergamins. Els pergamins eren els fulls d'escriure de l'època i eren indispensables per a la transmissió de la cultura escrita en els seus escriptòriums, en els seus escriptoris, quan encara no es coneixia la impremta i encara faltaven anys perquè es conegués. Ja per finalitzar, la pròpia evolució de les disputes pel domini del país entre l'Església d'Urgell i el casal de Foix-Castellbó determinà el futur d'Andorra i la seva diferència amb l'entorn més immediat, amb un paper clau de la comunitat en la gestió territorial i dels recursos, com és el cas de les pastures, font de riquesa demostrada documentalment en èpoques posteriors. Fins aquí aquesta petita anotació històrica sobre la ramaderia a Andorra entre els segles IX i XI a través de la documentació. Espero que us hagi agradat. Moltes gràcies.